Jo em dic Martí Bartra Robert. Estem al poble de Vilar d'Urts, Masia Pasqual. Bueno, jo he fet moltes coses a la vida. Principalment he gullat molts calés en bolsa, en productes financers. Jo feia els dos negocis, feia la llet i feia la bolsa. Aquí és la Baga i allà és la Solana. Sí, saps per què és això? Perquè a la Solana, el sol quan surt, toca de seguida. I aquí passa per darrere, dona la volta, i es colga a la serra del Cadí. I llavors jo veia el sol, quan me llevo, al dematí veia el sol que ja surt, ja dalt comença a sortir el sol. I jo què penso, ostres, encara tardarà estona, però al final arriba. I per això és la Baga i allà la Solana. Something to bring me round and smile, 'cause that only sticks for a while, then I'm back again. Oh, I'm a master pretender. I always knew that Corriols són camins que anaven a la muntanya. Se'n diu carrecera. Una carrecera era quan arrastraven pins, quan arrossegaven pins de la muntanya, que els baixaven. Una drecera, és un corriol, una drecera, en vez de seguir una carretera o un camí més ample, tallaven moltes curves, agafaven un corriol i anaven més de pressa. Poder pujaven més, però avançaven, saps què vull dir? Sí. we won't change, and memories just rearrange and fall into place. So I'm back again. Oh, I'm a master pretender. Are the streets of New York City sure look pretty from way up here? And I was headed home, just felt more alone the further I'd go. I always thought Fins ara no ha nevat, però encara pot nevar, perquè estem ara al gener. Vull dir, febrer i març, i a neva el mes de març, vull dir, encara pot ser que nevi. El que passa que ja no aguanta massa la neu. El febrer ja... Hi ha un ditxo que diu, al febrer la neu marxa com un gos llebrer. O sigui, que al febrer ja els aires ja no aguanten. Aquí baix, dalt la muntanya, aguanta més. Jo penso que tot això és efectes del canvi climàtic que diuen que d'això. Però per nosaltres, i per l'assumpte de la pagesia, va millor aquest temps ara que no pas aquells anys que feia tant de fred. Perquè pels animals, a fora, estan molt més bé. Pot ser que el món, que el temps canvi, perquè nosaltres, les persones, em sembla que a la llarga, destruirem el món.